Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui veurem vídeo que fa 11 anys, sí, des que feia un número. És un vídeo molt graciós que es diu Cubism. De què es tracta? Una animació més curt que fa riure a la gent. En fi, no sé de què va, però espero que t'agradi que vegi aquest vídeo. I res més, i ara, que comenci. Cubism. Vale, aquest tio està dormit. No vull a treballar de dormir-se. Com m'ha d'esperar. No. Va ser peor. Qui serà la trucada? No sé, a ver. Sí? ¿Qué visitar? Venga a visitar. No sé. Oh! Esto sí que és molt bo. Sí, home, amb l'esprai no ha servit de res. Ui, esto... Sí, home, tampoc no va servir de res. Eso es... Van a despedir a tu treball, ja veuràs. Está el jefe. ¿Qué? Anda, ¿qué? Ah, vale, volta papá que no me sigues. Anda, pa, no toda la pared. Uy. Oi, va, però què fas? I aquest full? Està fosc! Ah, veritat. No sé exactament res referent. Oi, va. Què ha passat? Ah, no! Esto sí que no van a posar. A ver el final. Oh, però què classe de fer això és un treball? És 2002. Que antic. En fi. Bueno, le diré una cosa. Un tio que se tira un pet a l'oficina i després quan està despatxant s'ha tapat de tot i ell s'ha engegat la ceniza per veure la notícia que està despatxat amb empleats i s'ha tirat un altre cop i s'ha estallat amb el foc, sí. Ha anat al cel i... Què mata? És així, però és molt peor el que feien. Doncs ara veure el que diré la llei. Regla número 1. Prohibir dormir-se en empleats. Regla número 2. Tenir que seguir treballant tranquil·lament. Regla número 3. Prohibir tirar-se a pets. És que com pot ser que l'empleat tira pets i a dormir-se? Esto es una bocha. És boig, molt boig. Locura, Bueno, què m'ha de? El que treballa, si no treballa, et pot despedir-te del treball. Bé, nois i noies, subscriu, m'agrada compartir aquest vídeo. I espero que t'agrada molt i no oblidi comentar-hi. Que m'agrada que sí això, però en fi. Gràcies per veure el vídeo i diguem que és divertit. Adeu!